Bon dia, som l'Institut Montbui, un centre de secundària i de batxillerat a Santa Margarita, Montbui. I amb més de 600 alumnes per fer de la tecnologia una eina de fumava pels alumnes. Hola, som el Max i el Patrick i l'any passat els meus companys van presentar el joc Ecopinball, que tractava de fer jocs amb bicicletes. Era de reciclar i et demanava quin, per exemple, el plàstic tenia que passar la tècnica per plàstic, vidre tenia que passar la tècnica per vidre, i era totalment aleatori, la llum sortia a qualsevol dels tres. Darrere, com podeu veure, hi ha tots els components electrònics. Hola, som el Nizar i l'Àlex i un altre dels projectes que vam presentar va ser un prototip que era per un alumne del nostre centre que tenia problemes auditius que servia per comunicar-se amb els professors. Aquí tenim el prototip del projecte que quan hi havia molt soroll a l'aula feia sonar una alarma, ja que a l'alumne amb problemes auditius li feia molt mal al cap. Perquè voleu continuar superant-nos amb nous reptes. Perquè recordeu que ens anima a aplicar la tecnologia de manera innovadora. Ens agrada treballar en equip i aprendre de projectes reals. Soc l'Albert i tenim unes talladores làser que serveixen per marcar i tallar fustes i altres materials. Unes impressores 3D per fer prototips ràpidament i eficaç, ja que fer-ho a mà triga molta estona i amb això triguem més temps. També l'any passat es va presentar un torneig que es diu Fix Lego Link, que vam quedar la general tercers amb 220 punts, que no era gens fàcil, i de fet també vam guanyar un trofeu a l'excel·lència en enginyeria. També vam guanyar aquest premi perquè teníem que crear un projecte on un robot solucionés un problema del bar. Llavors, la nostra idea va ser crear un robot que netegés la deixalla del bar. Volem tornar a participar!